En definitiva, el que pretenia la Generalitat era fer una oferta que arribés al nombre d'unitats de P3 amb 25 alumnes i que gairebé no hi havia vacants per la matrícula, és a dir, molt ajustada. Què vam aconseguir? Que aquesta oferta fos una mica més àmplia en el sentit que digués una mica més de marge de maniobra, i el resultat serà que el nombre d'alumnes que hi haurà per unitat serà al voltant de 22, que està bé. Però al final, quan comença el curs, igualment arriben nous alumnes. Sí, però encara hi haurà 25 vacants per aquesta matrícula viva. El tema de les unitats de P3, a Sant Vicenç patim una situació molt complicada. Hi ha una escola concreta que no, de fet, ha tingut una o dues preinscripcions que les ha fet en un altre centre, però són germans, que ja l'any passat no va obrir la línia de P3, és una escola d'una sola línia que actualment té la meitat d'alumnat que podria tenir, i per tant veiem com és de dolorós que una escola hagi de tancar, que a la que comença a davallar l'alumnat fins i tot es van fent fugues perquè les famílies van a una escola on volen un projecte de futur. Llavors, el que pretenem és que podem seure les diferents forces polítiques i la comunitat educativa per tal que de cara al curs vinent siguem valents d'ajustar l'oferta a la demanda real. Què passa si fem una oferta per sobre del que necessitem? Doncs que la dispersió de preinscripció posa en perill les escoles d'una sola línia. És a dir, les escoles de dues línies no perillen, però les escoles d'una sola línia sí. Per tant, el que hem de fer... Per la por potser dels pares que realment desaparegui aquella escola. Sí, o quan es fa la preinscripció, si no s'ajusta molt la preinscripció a la possible demanda, el repartiment de les famílies, la tria de les famílies pot provocar que a una escola d'una sola línia hi hagi poca preinscripció, amb el risc de tancar aquell P3 i desplaçar a una escola dues línies. La voluntat és, de cara a aquest curs, jo penso que s'han fet moltes coses, també s'han negociat amb el departament per poder tenir les tècniques d'educació infantil, poder-les mantenir en aquelles escoles on es tancarà una línia. Per tant, no es reduirà personal a Sant Vicenç dels Horts? Sí, segurament que sí que es reduirà personal, però a part dels mestres, és a dir, els mestres d'una escola hi ha el mestre, però també hi ha la tècnica d'educació infantil. La tècnica d'educació infantil és una figura que està a P3 a les escoles de dues línies, i el que hem treballat nosaltres amb el departament és que aquestes escoles que s'ha retallat una línia es puguin mantenir aquestes figures. Però sí que hi haurà pèrdua d'algun personal. D'altra banda, també s'ha de dir que ens centrem molt en el debat de P3, però en canvi, si ens anem cap a la secundària estem ampliant. Llavors, aquest debat és una mica complicat, és un tema molt delicat, és un tema molt sensible, i és un tema en el que ens podem fer mal si no som curosos i no som valents i de veure les coses amb la globalitat. L'oferta educativa ha de ser ajustada a les necessitats, l'oferta educativa ha d'haver-hi un debat que vagi més enllà de les línies de P3, el retallar recursos no és en funció del P3 i la unitat de P3, sinó que el que hem de demanar és que no retallin recursos en el global d'una escola. És a dir, una manera de retallar recursos és no substituir el professorat. A vegades les substitucions triguen molt a venir. Una manera de reduir ràtios, perquè les ràtios és la proporció d'alumnat per professor, és que hi hagi més professors, no que hi hagi més aules. I aquest és un debat que ha de ser valent. Tenir un grup amb 8 alumnes, que és una ràtio molt baixa, pedagògicament potser no és el millor. Potser ens interessa, per totes les qüestions de socialització, etc. Potser ens convé més tenir un grup de 22, o de 20, o del nombre que sigui, però segurament que un grup amb una proporció molt baixa d'alumnat no és la millor proposta educativa que podem fer. Ara, en el conjunt de l'escola hem de tenir prou professorat per poder organitzar i flexibilitzar els grups de manera que la proposta educativa sigui la més adequada i pugui tenir